Estimats turistes suecs, benvinguts a l'aeroport d'Alguaire, un aeroport que tanque sovint de dilluns a dijous per poder-hi gravar anuncis de l'hòstia. I això és Alguaire un diumenge qualsevol. Atenció al tral lo puto gos una altra vegada! Esperàveu arribar i trobar-vos muntanyes nevades? Pues estan a prendre pel cul i a sobre no s'hi pot esquiar. Però mentrestant podeu fer coses molt divertides aquí a la ciutat de Lleida. Lleida, Lleida, terra ferma. Som el Twin Peaks de Catalunya. Tenim boira i penya rara de collons. Cago en la puta pedregada, hòstia santa! No em toquis les pomes que et rajo, eh? I ens encanten los caragols. Mireu que bé que s'ho passa. Fiscós. Els més menuts podeu conèixer lo Caragol Banyetes, la nostra mascota de la tele. Us menjaré a tots, carnusos! I després podeu jalar-vos a tota la seva família, com mane la nostra tradició. Ah! S'està cremant lo cul! Malparit, això és genocidi! Aquí no tenim Ikea, però tenim curses il·legals de tractors John Deere. Dóna més gasolina! M'agrada la gasolina! O podeu anar a la festa dels súpers d'aquest diumenge. Good morning, Sirac. Premium with Fist in Super 3. Som de Lleida, visca Lleida, ho cridem amb il·lusió. Som de Lleida, visca Lleida, canta amb cor. Pot ser que desapareguin tots els nens amb la boira, però quan despegui el març ja els trobarem. Pare, mare, on esteu? Ojo, que et fotràs de lloros! Ah!